Ei, què tal? Soc jo. S'estan morint els podcasts? Bé, morint tampoc, O sigui, demà no t'aixecaràs si ningú publicarà podcast, sinó que els podcasts seguiran existint. Però el que em pregunto és, realment tenim masses podcasts? Estem fent alguna cosa bé amb els podcasts? Últimament intento escoltar podcasts perquè faig moltes coses que m'agrada estar escoltant un podcast. Jo no sóc d'escoltar música i quan escolto els podcasts, no sé si us passa a vosaltres, però estic absolutament avorrit. No sé què escoltar. Sempre és el mateix, fent el mateix, i la fórmula me sembla que està ja esgotada. Doncs això és el que venim a parlar avui exactament. L'altre dia vaig quedar amb en Francesc i estàvem parlant d'això, dels podcasts. Ell escolta molt de podcast americà, o sigui, en anglès. I jo la veritat és que consumeixo majoritàriament podcast en català i castellà, tot i que algun en anglès acabo escoltant, però perquè són temes que m'obsessionen. El que li vaig comentar és que a mi el que em flipa és que els podcasts americans no tenen gaire qualitat tècnica, o sigui, poden ser dues persones fent un Skype tranquil·lament, però sí que tenen una virtut, que la qualitat tècnica potser no és gaire bona, però la qualitat de la seva xitxa, per dir-ho finament, és el millor que hi ha. En canvi, a Catalunya i a Espanya el que tenim són productes que tenen un acabat molt bo tècnicament, però que el seu contingut, diguem que deixa bastant que desitjar. I sí, sé que hi ha casos de podcasts que estan superbé i tal, que tenen molt bon contingut, que són superinnovadors, que porten moltíssima cosa, però parlo en termes generals. Quan li vaig comentar això em va donar la raó, en part, perquè va dir que aquí patim un mal, que és el mal de fer una cosa ja pensant que potser serà un salt cap endavant. En altres paraules, que tothom fa el podcast com si fos una prova pilot perquè t'agafés la cadena SER o alguna altra d'aquestes mega empreses per fer el podcast allà. I és que és cert, aquí per fer un podcast s'inverteix bastanta pasta perquè se li dona molta importància a que l'acabat formal sigui atractiu pels espectadors o els oients. Però en canvi el contingut veiem que portem ja encallats des de fa 5 anys allà mateix. Doncs us explicaré els problemes que jo veig en diferents tipus de podcast i per què no m'acaben de funcionar i com ho canviaria jo. Tot el que us explicaré, bé, és una opinió personal que sé que sembla obvi, però hi ha gent que s'enfada per tot, per si de cas. Persona que t'ofendràs, et cabrejaràs, em deixaràs algun comentari, que sàpigues que és la meva visió personal de per què no m'agrada i què canviaria jo. No cal que t'enfadis, és una opinió, pots viure amb una opinió que sigui diferent a la teva. No vindrà i t'apunyalarà per la nit. Comencem per un tipus de podcast que són els que més he escoltat, diria jo, que són els podcasts de cinema. Està molt bé que tinguis un podcast de cinema on amb els teus col·legues comentis les últimes pel·lícules i sèries que has vist. L'última estrena a Netflix, una sèrie que has recuperat d'HBO, o aquest documental que tant t'ha agradat. El gran problema és que cada setmana sé exactament de què em parlaràs, perquè com que vas lligat absolutament a l'actualitat, doncs ja sé exactament de què em parlaràs. I el pitjor de tot és que sé que us agradarà o que no us agradarà abans d'escoltar-vos. Fareu una tertúlia on te comentareu aquella gran estrena, aquell gran blockbuster, ho comentareu i a tots us semblarà exactament igual. Estareu d'acord, us ha agradat o no us ha agradat, però tots opinareu el mateix. Màxim hi ha alguna dissonància petita d'alguna persona que diu jo hauria canviat aquest actor perquè no em cau bé, però tots penseu exactament igual. I és que tampoc feu una crítica, el que feu és una ressenya parlant pel damunt de tot plegat, fent unes risses entre vosaltres, però tampoc m'heu investigat el treball de producció, com es va desenvolupar el projecte, com ha evolucionat a través de les crítiques la seva visió, de cara al públic en general, o sigui que simplement l'esteu fent petar amb els col·legues parlant del que heu vist. En contraposició, què m'agrada? Doncs mira, el sòtano de Radio Belgrado m'agrada bastant, parlen pel·lícules que mai saps quina serà, perquè tant pot ser un espanyolà als 70 com pot ser una pel·lícula dels 90 molt oblidada, o sigui, i a més mai hi ha un mateix convidat o com tertuli, sinó que hi ha el presentador que és el fixe i després va canviant segons a quin tipus de pel·lis. Això m'agrada. I després hi ha el cas extrem que coneixeu tots, que és l'Ode, la òrbita de Endor,
que sí que m'agrada perquè agafa una pel·lícula a vegades i fa un dossier que és impressionant. És com llegir-te un llibre sobre aquella pel·lícula, o sigui, des de tot el treball de producció, l'estrena, com va funcionar, bla, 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 i després dissecciona escena per escena, més o menys, el que va passant. Està molt bé. Un dels formats que està pensant més per la gent vaga, la gent que realment fa un podcast perquè vol tenir un podcast, però que tampoc s'hi vol matar gaire. Estic parlant dels podcasts d'entrevistes conversacionals, que sol ser o una persona que porta un convidat o un grup de col·legues que porten un convidat per parlar. I el problema potser és aquest, que simplement estan xerrant, que no hi ha cap intencionalitat, va sorgint, va fluint, no hi ha ni una escaleta del que vols preguntar. Fins i tot els temes més delicats s'intenta saltar-los. I el pitjor de tot, que és el que em posa més nerviós, és que sempre acaben siguent els mateixos convidats explicant exactament el mateix. Ja sé, persona famosa o semifamosa, que és divertit anar en podcast, perquè així vas apareixent als mitjans de comunicació i de més, fas un favor a aquells nanos joves i de més, però és que se'n fa molt, molt cansino, que si no tens res més que explicar, no hi vagis. Potser ja està tot explicat, no sé. I sí, com que aquest format no és dels meus preferits, ja us dic jo que potser el que m'estic escoltant més últimament, que no vol dir que sigui el millor ni que tingui una cosa super mega diferencial, però és el Club 113, que fa l'equip d'Herètics i de més, que bé, són nanos joves que la fan petar, sí que realment la fan petar, però és que sempre a cada programa hi ha 3, 4, 5 preguntes que dic, hòstia, això em sembla interessant. Tot i que els convidats normalment és que ni els conec, però acaben fent preguntes, són influencers, youtubers i a més, però les preguntes que fan realment em semblen atractives. Sobretot les que fan Nil, em sembla que li dona sempre una volta que no sé, m'acaba agradant. I ara un clàssic, que són els programes de misteri. La ràdio, tant catalana com castellana, té una llarga tradició de programes de misteri que han tingut sempre molt d'èxit, és un tema que ens agrada, que funciona molt i molt bé, i quan van arribar els podcasts, que va fer que tots els aficionats a aquests temes es muntessin el seu propi podcast. No ho veig malament, cadascú fa el que vol i després t'escoltarà la gent que t'escolti. Però tornem a estar allà mateix. La gràcia dels programes de misteri per mi és tenir gent que va a investigar allò. No dic que tingui que agafar la seva, no sé, caravana i anar fins a prendre pel cul per buscar 4 pedres abandonades a un temple satanista. Jo què sé. No em refereixo a això, però sí que, joder, sigui gent que ha invertit hores a investigar, a intentar buscar-hi explicació, però és que això de buscar explicació ha quedat una mica apartat. Ara el que es fa en els programes de misteri és fer tertúlia, una tertúlia que ja s'ha fet 1000 vegades sobre el mateix tema, sense aportar cap cosa nova. És simplement parlar per parlar, perquè ens mola aquell tema i fem allà una mica de safreig. Però programes de misteri ja no hi ha allò d'investigació. És més, cada nova generació segurament els que hi participen tenen menys cultura que els anteriors. Almenys abans la gent feia tertúlia però tenia unes nocions sobre cada tema bastant importants, tenia una cultura a la seva motxilla. Ara és gent que ni això moltes vegades, i és una pena, la veritat. A més, ja us dic, amb temes que ja estan molt subats. No passa res nou en el món del misteri? No, és més, el xafardadisme del món del misteri és el que acaba donant més xitxa a tot plegat. I programes de misteris que n'estic escoltant pocs, però mira, un que més o menys crec que es salva i és una mica diferencial és Dex, Días Extraños, que bé, sí que acaba tocant a vegades temes que ja hem escoltat 1000 vegades i que tampoc és l'ànima a la festa, aquell podcast, però sí que com a mínim intenta portar algun tema nou i sempre va portant algun convidat que pugui explicar sobre aquell tema, que ho fa una mica interessant i una mica diferent un programa a l'altre. Bé, i aquí em buscaré molts enemics, però un dels màxims exponents del problema que tenim amb el tema dels podcasts és ni més ni menys que el tema del true crime, que jo sóc el primer que fa true crime. Ho he de criticar, jo us dic, no ho critico amb mala fe, sinó que veig que hi ha problemes que fa que tot s'estigui ensupint una mica. El true crime el que passa és que el mateix que el misteri, has de fer investigació si vols fer un podcast que estigui bastant bé. Què passa? Que els casos més atractius o que tothom conserva a la memòria són els que s'acaben fent en els primers programes i després ja tenim casos que potser no tenen tanta xitxa
o que potser no són tan interessants, no sé. El problema és que els programes de True Crime s'ha acabat convertint en tertúlies d'amics. Grups d'amics que queden per xerrar sobre aquell cas i a vegades fent fins i tot mofa. Sí, hem arribat a un punt que o passem del sensacionalisme exagerat o a convertir-ho en coses trivials. I jo crec que un punt mig estaria bé, i costa bastant, la veritat. Jo sempre he intentat mantenir una mica la distància perquè no intento tocar casos directament, sinó que el que faig és comentar capítols de crims o un documental que he vist, o sigui, jo parlo més del capítol o el documental que no pas del cas en si. Sí que intento fer una mica d'investigació de cada cas, però no tinc la responsabilitat màxima de fer una gran investigació per poder aportar moltes coses, sinó que em cenyeixo el que ens exposen per mirar si realment ens fa el pes. I a veure, si hi ha dos podcasts destacats en el món del True Crime, és Elena en el País de los Horrores, que bueno, és un clàssic, al igual que Criminopatia, que són dos estils completament diferents, que són complementaris, però que funcionen tots dos. I després n'hi ha un que estic obligat a escoltar, m'agradi o no, que és La nit més fosca, perquè després, durant la setmana, en Xavi em va obrir missatges per WhatsApp preguntant-me com es deia la sogra del mort, o no sé què, simplement vol confirmar que jo m'he escoltat el podcast, si no em fica una falta. I res, fins aquí el meu repàs als programes que veig jo als podcasts. Ja us dic, està molt bé que invertiu en fer el vostre videopodcast, que tingueu càmeres que valen 5.000 pavos cadascuna, que tingueu un muntador, un realitzador, que el pengeu el programa regularment a iVoox, Spotify, se senti de putíssima mare, però crec que el contingut també és bastant important i és una cosa que estem oblidant bastant, ens estem repetint moltíssim. I jo crec que les fórmules aquestes s'han d'anar variant perquè tinguin una mica de xispa, no? Que cridin una mica l'atenció. És més, trobo a faltar que hi hagi podcasts que s'arrisquin, que toquin temes molt concrets que no siguin habituals. Ja us dic, si escolteu podcasts americans, veureu que realment hi ha podcasts molt letàrgics, molt concret. Com és l'evolució de les dones en les sitcoms, o l'evolució de la figura dels negres en les sèries de televisió. O sigui, són conceptes molt de nínxol, però, ostres, que li permet treballar moltíssim, portar personatges que potser mai abans havien parlat de cara al públic. Hi ha un treball molt important i la gent que fa els podcasts realment estan superinteressats, dediquen la seva vida a allò i es nota moltíssim. O sigui que consells, està molt bé invertir, però invertiu també temps en donar contingut de qualitat, busqueu punts de vistes contradictoris, si comenteu alguna cosa, si comenteu una pel·lícula porteu algú que li agrada molt contra algú que no li agrada gens. Aquí és on hi ha realment una mica de salsa de tot plegat, no cal que feu espectacle, simplement punts de vista diferents. Penseu molt bé els temes, estructureu-ho, teniu un guió com a mínim per saber una escaleta, què anireu comentant, a quin ritme i de més. I penseu que sí, que el podcast el feu amb els vostres col·legues per passar-ho bé, però ja que ho pengeu, que bé, la gent de fora també pugui gaudir d'allò que heu parit. Ja que feu allò, almenys que tingui una audiència. Ai, Déu meu, que no has marcat aquí, recorda, sisplau, subscriu-te, fes un comentari, marca el like, fes alguna cosa d'aquestes, és gratis, m'ajudes moltíssim. Ara sí, passi-ho bé, adéu-siau.